Amb la mort del tiet Joaquim s'acabava un món, i amb ell la història de la meva família, els Dalmau. Aquella casa on havíem viscut tots nosaltres guardaria per sempre els records d'unes vides que ja pertanyien al passat. Un temps ple de silencis que la meva mare m'havia explicat a través dels seus escrits. Un temps que ja no existia i que, tanmateix, estaria sempre amb mi. Va ser aquí, al terrat de casa nostra, on la mare i el Ramon es van fer el primer petó. I també va ser en aquesta casa on, durant la guerra, les dones van viure totes soles i més juntes que mai, aferrades a l'esperança del retorn dels homes que havien anat a lluitar. Però massa vegades l'esperança del retorn es tenyia de tragèdia, com li va passar a la mare, que va haver d'afrontar el dolor de la mort del Ramon i l'empresonament del seu germà Llorenç. I quan es va casar amb el pare, va sentir que atraïa l'amor que encara era viu dintre seu. Un amor que, quan el Ramon va tornar, va donar pas a l'angoixa i a la tristesa. Aquells anys la vida es va omplir de grisor, però tots dos van aprendre a estimar les petites coses i a sobreviure amb el que tenien. Fins que va arribar el moment de fer realitat allò que havien esperat tota la vida, i van tornar a estar junts, primer d'amagat i després sense amagar-se'n, i ja no es van separar fins que la mort es va endur el Ramon. I després se'n va anar la mare. A tots dos els va fallar el cor. Quan el Francesc Xavier i jo vam decidir vendre la casa, em vaig alegrar que els compradors no l'enderroquessin i volguessin convertir-la en un petit hotel. Amb aquella venda vaig ser conscient que havíem arribat a la darrera pàgina d'una gran història, la de tots els Dalmau. I llavors vaig comprendre que ja només existien en la meva memòria i que quan jo desaparegués, ells també desapareixerien, com s'havia escolat el temps que van viure. I em vaig dir que havia de salvar aquesta memòria, que l'havíem de salvar una mica entre tots. Fantàstic! Molt bé, molt bé! És una beca per anar a estudiar a La Haia, a una de les millors escoles de música d'Europa. Felicitats! I si passa les proves, s'hi estarà 3 anys, oi que sí? Enhorabona. Gràcies. I que tinguis sort. Gràcies. Aquell any 1997, la infanta Cristina va anunciar que es casava amb un noi basc, Iñaki Urdangarín, i que el casament se celebraria a la tardor a Barcelona. La Virgen. ¿Qué chico más harto? ¿A qué se dedica? És esportista. Juga amb el Barça d'handbol. ¿Qué partido? Alto, majo y jugador del Barça. Oh, I ella? Ella també és un bon partit. Una noia que treballa a la caixa. A lo mejor tiene una compañera para ti. Sí, però amb la germana crec que no hi soc a temps, eh? Ara que potser sí. No, la Carolina de Mónaco. Segui, dona, segui, que em fa patir. No, he venido a ver cómo estaban. No quisiera molestar. Vostè no molesta mai en aquesta casa. Va. Bueno, solo un poquillo, ¿eh? Urdangarín costa una mica, no? Sabia que has vist les meves ulleres? No. Me les dec haver deixat al despatx. Vols que te les porti? No, ja hi vaig jo. I el Cesc m'acompanyarà. Oi, Cesc, que acompanyaràs l'avi a buscar les ulleres? Hace una semana que lo veo un poco mejor. No ho sé. Cada día sale a pasear un poquillo. Y a veces llega hasta Barceloneta. Sí, però desenganya't. Sense la tieta René ja no és el mateix d'abans. Ara baixarem a la plaça a jugar una mica, eh? Mira. Què tens? Què t'agafa? És el despatx de l'avi, Bueno, és el de la tieta Núria.
Ja veig què et passa. No t'agrada el quadre, eh? Doncs no has de tenir por. Aquest senyor que veus aquí era el teu besavi, el meu pare. Home, sí, no poses aquesta cara. Encara que et costi de creure, jo també vaig ser un nen. Vaig tenir un pare. I es deia com tu. Francesc. Aquest és l'àvia René, que et cantava cançons quan encara dormies al bressol. El frère Jacques i el gato Sonet, tu no te'n recordes perquè eres molt petit, Que és maca, Ja, mama. Tant de bon dia trobis una noia com ella. Ja, mama. Ara vindrà. Mira, veus? Aquest d'aquí, veus aquest nano? Aquest sóc jo. Sí, aquí devia tenir 35... 15 anys. I aquesta d'aquí és la meva germana, la Isabel, i aquest el Llorenç, Veus? Aquest també és el Llorenç, i el meu germà gran, el Francesc. Els 4 germans del Mau. Déu meu, que joves que som, aquí sembla mentida. Tots són morts. Tots. Ara només falto jo. Jo, ja ho veus. M'he quedat per vigilar el castell. Casa nostra. Can del Mau. Que algun dia serà per tu. Algun dia diràs, en aquesta casa, van néixer i van morir els meus. Jo ja no hi seré, però quan siguis aquí, en aquesta casa, encara que sigui buida, serà una mica com si hi fóssim tots. I et farà companyia. Sí, la casa és part de nosaltres. No només ens acull, sinó que ens acompanya tota la vida. Aquesta és la casa on jo vaig néixer, on vaig fer-me una dona. La casa que vaig deixar per anar a viure amb el Lluís i després amb l'Antonio. I on vaig tornar al cap de tants anys. La casa on vaig esperar inútilment que la meva vida canviés. Hola. Pensava que vindries més d'hora. M'he quedat estudiant a la biblioteca. I per què no estudies a la teva habitació? Doncs perquè m'agrada més estudiar aquí a la sala i em pensava qui seria la Lourdes. Doncs ja ho veus, la Lourdes no ha vingut. Què vols fer? Anem a sopar fora? Bueno, Anem al cercle? Com va el violí? què vols que et digui? Que no estudio prou per les proves de selecció? Saps que d'això se'n diu tenir cua de palla? Cua de palla? Sí, que reconeixes que no estudies prou. Jo no he sortit tan treballadora com tu. Segurament perquè no estic tan ben acompanyada. Però Isabel, què t'ha fet la Lourdes? I a tu què t'ha fet? A mi res, és amiga meva. I si no t'agrada, doncs t'aguantes. Que et dic res, jo, del noi amb qui vas? Jo no vaig amb ningú. Ah, no? I aquell... És un amic. Ja està bé, deixeu-me tranquil·la. Tinc son, no em vaig a dormir. Sí, no, volia reservar taula, però em sembla que... Perdona... Sí, hola, Lourdes. Bé, escolta, què fas aquesta nit? Ai, t'asseguro que és més fàcil dirigir un diari que entendre's amb un adolescent. Per què? Caram, caram! Si aquí tenim la parella de periodistes més famosa de Barcelona. Com esteu? Què tal? Com esteu? Hola. Que ja heu sopat? Mira, Us fa res que us acompanyi. És que havia quedat amb una amiga, però no s'ha presentat. Ai, les dones. Ja se sap? Sí, ja, millor que no en parlem. Perdoneu un moment. Ara vinc. Sí. Nano, jo no sé com tu fas, però sempre surts amb unes ties de bandera. però si la Lourdes i jo no sortim. Què dius? No em diguis que tu i ella no. No, home, no, per desgràcia, però no. Però si la teva filla em va dir l'altre dia que... Però si ja saps com són en aquestes edats, home. La Lourdes i jo som companys de feina. Som bons amics, clar que sí, però res més. Doncs em sembla que la nena la tens una mica preocupada, Què vol dir això? Que a partir d'ara, si vull sortir amb algú, li hauré de demanar permís a la meva filla? No, home, no. Però si tu no, potser que em deixis a mi, no?
Després de 532 dies de segrest, Ortega Lara ha sigut alliberat. Tot aquest temps va estar confinat en un zulo de 2,5 metres de llarg per 1,85 m d'ample. Per demà hi ha previstos nombrosos actes de protesta contra la banda terrorista ETA. Me'n vaig. Al final torno dijous, Dijous? Per tan pocs dies te'n vas a Lisboa? Sí, perquè anem a veure un professor d'història, per això del llibre, i ja està. La Lourdes també ve. Sí? M'imaginava. Per què? No, tu fes, ja t'ho trobaràs. Què em trobaré? Que va per tu. I què, si n'és per mi? Escolta, que jo no estic tan malament, I ella és guapa, és intel·ligent. No em diguis que tu també n'estàs penjat. Me'n vaig, faré tard. Prepara'm un bon sopar per quan torni, Nyoquis al pesto. D'acord. Vinga, adéu. Estudia violí, que les proves estan per caure. Que et diverteixis. Gràcies. Què? Tot va bé? Aquesta nit tenim una reunió amb l'advocat Homet pel cas aquell de les hipoteques. Si us puc ajudar? No cal, gràcies. Ho tenim bastant ben enfocat. Serà un sopar de feina. Sí, almenys, si no arribem a cap acord, haurem sopat. Un moment. Sí. Hola, Isabel. Què, com va? Sí? Avui? Dona, un moment. Regina, et fa res anar-hi tu sola a sopar amb l'Homet? Cap problema. Gràcies. Doncs cap problema. T'espero cap a 9:45. Jo et diré el que et passa. En el fons voldries el teu pare per tu sola. No t'enrotllis. Ell té dret a refer la seva vida. I has de reconèixer que et sap una mica de greu. I a tu et sap greu? A mi gens. M'agradaria molt que l'Andreu trobés algú. Tu no has trobat ningú. No, però jo estic bé. Per mi no és de patir. I no t'agradaria trobar algú? Home, si es donés el cas, doncs mira, perfecte. Però no hi penso. I no hi ha ningú que t'agradi una mica? Oh, i tu què? Tu no vas amb ningú? Això és cosa meva. Ah, ja veig que sí. El conec. Calma, Calma. Tens el teu pare una mica amoïnat. Com sempre. Amoïnat per saber amb qui vaig, amoïnat pel violí. Oh, em posa nerviosa. Doncs paciència. Em costa. Últimament estic, no sé, diferent. Se me'n va l'olla. Se te'n va l'olla? Sí. De vegades em quedo parada i em poso a pensar i veig coses que m'imagino. Quines coses? Imaginacions. Que li trenco l'ordinador a la Lourdes, coses així. Molt bé. Només m'ho imagino, Bueno, me'n vaig. Ja? Ah, sí, és tard i estic cansada. Si et vols quedar a dormir, tens el llit fet. No, m'estimo més anar-me'n a casa. Adéu. Bona nit. Què fas llevada? Mateix et pregunto jo. No podia dormir. Doncs jo tampoc. Molts mal de caps? No. A la Regina li ha anat molt bé la reunió amb l'Homet. Han arribat a un acord, m'acaba de trucar. Està tot arreglat. Me n'alegro. I si tot va tan bé, què fas treballant a mitjanit? Doncs... res, que he tingut la Isabel a sopar. I? I quan s'han anat em feia cosa quedar-me sola a casa, no ho sé. I mira, he baixat aquí. Aquí m'hi trobo més bé, més acompanyada. Quina bestiesa, no? No, no és cap bestiesa. Ah, no? Com et penses que em quedo jo cada nit? Ben sol. I després no paro de rumiar. Ja som dos. No sé. No sé viure sense la René, no m'hi acostumo. I penso tot el dia, sento que l'estimo com si encara fos viva. No sé viure sense la persona que estimo. I tu tampoc. Jo? Perdona, potser no t'ho hauria d'haver dit. No, sí, tens raó. M'agradaria tenir més la Isabel. No sé, que visqués amb mi i passar més estona juntes. És que ara per primera vegada a la vida la sento més propera. Veig que em necessita més. No parlava de la Isabel. Sí. Hola. Sí. Sí, és casualitat que em truquis ara. Estic entrant a casa.
No, acabo d'arribar de Lisboa. Res, per mirar coses d'aquestes del llibre i això. Està bé, ja et faré arribar uns capítols. La mare del Tano. No, la casa que l'he deixat 2 dies sola i la meva filla l'ha deixat com si fos Troia, tu. Sí. Sí. Escolta, et sap greu si et truco més tard? Molt bé. Adéu. Jo la primera vegada va ser als 19. I tu? Jo als 20. Veus, 19, 20? Això és normal, però és que els 16 és massa jove. De què rius ara? De tu. Doncs jo no li veig la gràcia. Sabies que aquest moment arribaria un dia o altre, però t'ha caigut com un tiro. Sí, la veritat és que sí. Que precisament tu et posis així per un preservatiu. Tu que vas defensar fins a la mort allò del Póntelo Pónselo? Molt bé, capto la indirecta, sóc un pare... Un pare preocupat, perquè la seva filla es fa una dona i comença a allunyar-se. T'has acostumat a viure amb ella i ara, no ho sé, trobes que l'estàs perdent una mica. O m'equivoco? No, tens raó. És que m'ha fet tanta companyia aquests anys. Una companyia que jo no he tingut. Et vull demanar un favor. Digues. Acompanya-la al ginecòleg. Com si no pogués anar-hi sola. Sí que hi pot anar sola, però acompanya-la tu, va. Molt bé, però tranquil, eh? Que la nostra filla vagi amb un noi és una cosa molt normal y no serà el començament de la Tercera Guerra Mundial. El Manel me ha dicho que podemos ir al balcón de su cuñada. ¿Al balcón de su cuñada? ¿Para qué? Para ver a la infanta, ¿para qué va a ser? I ha convidat a tot el barri. Nenas, ¿al papa no us ha dit on anava? No. Ai, a mi tampoc. ¿Y el examen? ¿Cómo te ha ido? M'han posat un 9 per la bobina anomàtic. Yo esta niña aún no sé lo que estudia. Ay, mamá, te lo he dicho 1000 veces. Formación profesional, imagen y sonido. Hola, família. Com és que arribes tan tard? Perquè m'he entretingut una mica. Però porto una bona notícia. Ai, no m'espantis. He comprat el pis. Aquell que vam anar a veure l'altre dia ens va agradar tant. Però si era caríssim. Ja he pagat l'entrada. S'ha acabat viure aquí. Ens traslladem a finals de mes. Que bé, pare! Petonet! Amb invitació gran per mi, vale? Vale, la que vulgueu. I per mi. Qué bien, ¿no? Felicidades. Són uns malparits, tothom ho sap. Aquesta escola són uns... Isabel, calma't, eh? Si no t'han agafat és perquè no has estudiat prou. I no m'estranya perquè surts cada nit i a més no sé amb qui surts. Per què ho vols saber? Per controlar-me? No, per controlar-te no, però tinc dret a saber qui entra i surt de casa meva, no? Quan vaig tornar de Lisboa, això... Això és l'únic que t'importa. Amb qui vaig? Per què? Per saber si m'ho he muntat amb algú? No, jo només em preocupo per tu. Passes tot el dia controlant-me, sí. Però només estàs pendent de si estudio o què. No t'importa com estic, què em passa realment. Jo puc estar feta una merda que tu se te'n fots. Isabel... No tens ni idea del que em passa. Tot el dia estàs amb el llibre aquest de la punyeta. Doncs mira, jo almenys estic fent alguna cosa que tu no fots ni brota. Et passes el dia al carrer i no fots res. Tu què en saps de mi? No en saps res. Sí que ets massa jove per segons quines coses. Per fer un polvo sóc massa jove? Doncs sí! Els 16 anys és massa aviat. Et fas el modern, però en el fons ets un carrossa. Isabel, jo l'únic que vull és que en parlem. I que prenguis precaucions i m'agradaria conèixer aquest noi. Mira, saps què et dic? Ves a la merda. On vas, ara? Tu què t'importa? Isabel! Isabel, T'he despertat. no? Estava llegint. Què fas a aquestes hores? Puc quedar a dormir aquí. Esclar, és casa teva, ja ho saps. Que t'has barallat amb el pare. Estimo més no parlar. Molt bé. Vols anar a dormir? Va. Anem. Mare. Sí. Gràcies. Isabel. Nena, tampoc no deu ser tan greu. Som una burra. Va, tranquil·la. Ja està. Segur que no m'ho vols explicar? No, ara no. No? Molt bé. Doncs descansa.
Hola, Andreu. Tranquil, la tinc aquí. Tot el dia vols saber amb qui vaig i amb qui deixo d'anar. És normal, és el teu pare. A més, jo no en tinc cap culpa si no m'han agafat. Si no en tinguessis una mica no estaries de tan mala lluna. Ostres, tu també. Sí, jo també em preocupo per tu, igual que l'Andreu. Quina llauna. Va, Isabel, per què no fem un sopar i en parlem tots tres? Tots hem fet coses i dit coses que ara ens saben greu. Passo. Va, sisplau. Més tu si et fa tanta il·lusió? Sopeu els dos? No, dona, si tu no vens no té cap sentit. Que passo? Estic fins als ovaris. Escolta, no ets una mica grandeta per parlar així? L'Andreu t'ha cuidat com el que més. O ja no te'n recordes de tot el que ha fet per tu? De totes les vegades que et va anar a buscar violí, que et va escoltar mentre assajaves i que et va ajudar a fer els deures. Jo sí que no vaig estar per tu, però ell... Tanqui, Sempre està pendent de tu i t'ha donat tota la llibertat del món. I ara què? Perquè heu tingut una enganxada et poses feta una fúria i l'Andreu no s'ho mereix. Ell t'estima, és generós. De fet, és el millor pare que podries tenir. I si penses tot això d'ell, per què us vau separar? Em sap greu, però no et vol veure. Però per què? Doncs no ho sé. Diu que et passa de tu. No ho entenc. Va veure que tant se li en dona tot, però ho està patint. I qui és el que pateix? Doncs no ho sé, ja la coneixes, és molt tancada. No ho sé. En fi, espero que quan torni a casa m'ho expliqui tot. Bé, sobre això. Què passa? Diu que es vol quedar a casa meva. Home. Ah. I tu què en penses? Doncs crec que és una bona idea. Ara està passant un mal moment i hem d'estar més per ella. Què vol dir, això? Que jo no estic prou per ella? No ho sé, potser amb tot això del llibre l'has deixat una mica de banda. Ja, t'ho ha dit ell, això, no? I qui més t'ha dit, si es pot saber? Doncs que et passes moltes hores amb la Lourdes. Ja està, ja ha sortit la Lourdes. No m'estranyava. No entenc per què no li cau bé, aquesta noia. Doncs has d'entendre, es deu sentir desplaçada. Doncs no entenc per què no es pot sentir desplaçada. I el que m'estranya és que tu l'entenguis també. És igual, deixa'm estar, va, no vull discutir. Sí, molt bé, molt bé. I escolta, què m'has dit? Que seria al setembre. Ah. I a quina hora? Ah. No, si a mi m'agraden molt els programes de mitjanit. D'acord. Molt bé. Doncs ens veiem dimarts. Molt bé, adéu. Bones notícies? Sí, molt bones. No ho dius gaire convençut? No, sí. Volen que presenti un programa pel Canal 33, un programa de debat d'aquests que es parla de cultura i tot això. Pot estar bé. Però quines poques ganes, no? No, sí. Sí, em fa molta il·lusió. El que passa és que no sé, no tinc el dia avui. Què et sembla si ho deixem? Bé, cap problema. Perdona, és que no paro de pensar en la Isabel. Continua igual. Doncs sí. S'ha quedat en banda i no vol parlar amb mi, no em vol veure, no se'm posa al telèfon. No ho trobes a faltar. Molt. Hola. Perdona, t'he trucat, però comunicaves per una estona. No, és que estàvem connectats a internet i... Puc parlar amb tu un moment? Sí, i tant, passa. Us coneixeu amb la Lourdes, no? Sí, ens vas presentar un dia al cercle. I també m'han parlat molt de tu. Ah, sí? Espero que bé. Bé, jo ja me n'anava. Bé, doncs, ja trucaré. Molt bé. Gràcies, per tot. A tu. Vinga. Potser us feia nosa. Ah, no, sí. Havíem acabat, ja. Digues, què volies? Doncs que em sap greu allò que va passar l'altre dia. I que vull que sàpigues que aquesta situació a mi tampoc no m'agrada gens. M'ho imagino. I a més, se m'ha acudit una solució perquè la Isabel i tu parleu cara a cara. El dijous, dia 10 de juliol, ETA va segrestar Miguel Ángel Blanco, un regidor del Partit Popular de l'Ajuntament d'Ermua, i va amenaçar que el mataria si el govern espanyol no acceptava les seves exigències. A Bilbao,
Mig milió de persones van sortir al carrer per demanar a ETA que no es portés a terme la seva amenaça. No el mataran. Seria una salvatjada massa grossa. Bé, ja ho veurem. Tard o d'hora el deixaran anar, ja veuràs. Si aquesta gent són uns criminals. Només ha de pensar ni per cor. Manel, Sí. pots venir un moment? Ah, sí? Sí. Me'l pot deixar un moment? Sí, però també, Ara torno. Al pis de la meva germana és un cop de puny. Tants no hi podem anar. Pero vamos a ver, ¿en el barco cuánta gente cabe? 7 o 8. Ben estivats, uns 10. Sí, com sardines en llauna. Així que, moltes promeses, però al final aquest balcó ens l'haurem de pintar l'oli. No, de cap manera. Anirem al balcó i veurem passar l'infanta. Tothom no hi pot anar. Això treu-t'ho del cap i posa-t'ho als peus. Pues sí que es una lástima. Le estoy bordando un pañuelo a la infanta. Tenía curiosidad por ver si lo llevaba en la mano. Ahora tendré que verlo en la tele. O bé pagar uns quants calés perquè resulta que els balcons van a preu d'or. No. Soy monárquica, pero no tanto. Senyor Manel, un altre dia no prometi el que no pot complir. Tothom anirà al balcó de la meva cunyada. I gratis. Si jo dic una cosa, va a missa. Cesc? Cesc? Cesc, surt del carrer, Cesc! Vine aquí! Jordi! Manel, sisplau, una ambulància. Una ambulància, ja vaig jo. El metge diu que només t'has trencat 2 costelles, que t'hauries pogut fer mal, però que te n'ha sortit prou bé. Així, quan me'n podré anar a casa? Quan t'hagin curat, es veu que t'entra aire a la pleura. Per això t'han soldat. És greu. Digueu-me la veritat. No, tranquil. Però hem d'esperar. Fins quan? No ho saben. Pot ser una setmana. 2. Una cosa. Si m'he de morir, no vull morir en un hospital. Vull morir a casa. Per què parles de morir-te? Si encara et queden molts anys. No, jo sé que no. Avui he salvat la pell, però sé que no en tinc per gaire. El tiet Joaquim no s'equivocava. Tenia la mort ben a prop. La família, la meva família, s'anava extingint lentament. Però per mi, en aquells moments, encara que no ho admetés, la meva família eren per damunt de tot la Isabel i també l'Andreu. Molt bé, adéu. Era la René. El tiet ara dorm i ja respira millor. Em sembla que la sonda li ha anat bé. M'alegro. Sí, si no li apareix cap infecció, se'n tornarà a casa aviat. Millor. Els hospitals són un mal rotllo. I tant. Què passa? Hola. Per això m'has fet venir, eh? Va, Isabel. Què vols? Què voleu? Que us expliqui la meva vida? Doncs sí, teniu raó, tot ho faig fatal. Contents? Però es pot saber què et passa? És pel noi amb qui surts? No, no és per cap noi. Què passa? Només puc estar preocupada pels tios. A la merda, els tios. Deixeu-me estar, collons. Va, per què no seus i en parlem? Per què no? Si aquesta nit no vindré a dormir a casa d'un amic. Tenia raó, no era una bona idea. Bé, almenys ho hem intentat. De debò no sé què té. Els senyors ja han escollit? No, és que em sembla que no. O què vols fer? No sé, sopem. I quan el comences, el nou programa? M'han dit que cap a finals de setembre... Oh, molt bé. Escolta, si algun dia fem algun debat sobre justícia, vindràs, no? Oh, no sé. M'ho he de pensar. No em diguis que em deixaràs penjar. Segur que trobaries algú altre. Sí, però ningú tan ideal com tu. Sí, no sé si creure't. Bé, que jo no et mentiria mai, eh? Segur. Quan et ve caminar, eh? Sí. És que fa una nit preciosa, eh? En fi, espero que algun dia s'arregli tot. Vull dir això de l'Isabel, perquè últimament tots som molt de caps. De vegades ens els busquem. La Isabel mateix estic convençuda que li sap greu i que podria fer marxa enrere, però no sap com. Perquè és massa orgullosa. I tossuda. En el fons és molt tímida pel que fa als seus sentiments. Voldria obrir-se més, suposo, però li costa. Vaja, ho sé perquè és com jo. Bueno, però ara no ens posarem a fer teràpia, no? No, per favor, quina mandra.
El més que anem a dormir, eh? Sí, i tant. Escolta, que et volia dir una cosa. Si mai fas un debat a la televisió, que sé que vindré. Molt bé, et trucaré, t'ho prometo. Perfecte. Bona nit. Bona nit. Vinga. Adéu. Andreu, vols pujar? Ya lo ve. Otra vez sola. Estos se me van. Sí, Paco. Se me van y yo me quedaré aquí sola. Como antes. Claro que les voy a ir a visitar. Pues claro que las niñas vendrán a verme. Pero ya no será lo mismo. Y yo tarde o temprano me iré con las monjas. Como el pobre Mico. ¿Qué has levantado? No podia dormir i he sortit a fer un cigarret. Hace calor, ¿eh? Déu-n'hi-do. I vostè, què fa llevada? Quería adelantar un poquillo. No quiero que después me pille el toro. El toro? Per què? Es para la infanta. Para su boda. Se lo voy a mandar a la zarzuela. És molt bonic. ¿Te gusta? És clar. Pues ya es raro. Porque los hombres no suelen apreciar este tipo de cosas. Sogra, a mi m'agrada tot el que vostè fa. Bona nit. Bon dia. Hola. Mira, ahir et vas equivocar. No m'hauríeu d'haver enredat. Molt bé, no era una bona idea. Però quan durarà aquesta broma? Per mi no patiu, eh? Vosaltres feu la vostra. Als teus pares els hi podries explicar el que et passa. Vols que t'expliqui? Si estic bé? No, no és cert. Potser vols deixar el violí i no saps com dir-nos-ho. Res d'això. El violí és l'última cosa que em preocupa. Molt bé, doncs digues, què et passa? Que estic avorrida, que tot el dia m'estigueu a sobre, preguntant-me què tinc i què faig. Potser sí, però això de no voler parlar amb el teu pare és excessiu. S'ho està passant fatal. Ai, sí, sóc un desastre de filla. Contenta? Doncs sí, una mica desastre sí que ho ets. En tot, eh? Sóc un desastre en tot, un zero a l'esquerra. Què vols, que agafi els tastos i me'n vagi a viure amb el pare? Va, no t'ho agafis així. Sí, millor que foti el cap. Tornaré després a fer la bossa. Isabel! L'has sentit? Sí. I ara què? Doncs no ho sé, noia, no ho sé. Vols esmorzar? Preparo un suc de taronja? I per què no baixes i compres uns croissants? Et faig un cafè ben carregat. Molt bé. Sí? Sí, espera que sona. Sí. Hola, Lourdes, digues. Ostres, perdona. Tens raó, sí, perdona. Sí, no et moguis, ara vinc. Fins ara, adéu. És que havia quedat amb la Lourdes per treballar. Fa 20 minuts que s'espera davant de la porta de casa. Ai, pobra. Me n'he d'anar, em sap greu. No pateixis. Et trucaré. Vinga. Adéu.
Aquell dia que l'Andreu i jo vam tornar a estar junts, va coincidir amb el termini que havia donat ETA per executar, com deien ells, Miguel Ángel Blanco. Tots esperàvem que el segrest es resoldria satisfactòriament, perquè ens costava admetre que es pogués dur a terme a sang freda un assassinat tan terrible. L'Andreu i jo havíem estat junts una nit, sí, però això no volia dir gairebé res, i jo ho sabia. No estava gens segura del que volia l'Andreu realment. He vingut a buscar aquests compacts, que són meus. Ah, molt bé. Mira, aquest també és teu, em sembla. Sí, me'l va regalar. Encara estàs enfadada. Vull tornar a viure aquí amb tu. Ah. I la mare? Què? T'has enfadat amb ella, no? Com ho saps? T'enfades amb mi, te'n vas cap allà. T'enfades amb ella, tornes cap aquí. Si vols que em quedi, m'ho dius i llesto. No, jo el que t'estic dient és que si tens algun problema, no pots fugir. L'has de resoldre. No puc. No puc. Sí que pots, esclar que pots. No. El Miquel m'ha deixat. Diu que som massa joves, que no vol que ens lliguem. És un estúpid, un merda. Ja està. Per culpa seva m'he barallat amb tothom. Amb tu, amb la mare, amb tothom. Saps què diuen? Vine. Vine. Què? Diuen que el primer amor és el que més mal fa. Tot i que els que venen després... I que em perdona. Clar que et perdona. Aquest noi és un imbècil, home, i no sap el que es perd. Coi. Espera, que truquen. Sí. Digues, Ricard, digues. Ostres. Ah, molt bé. Gràcies per trucar. Adéu, adéu, adéu. Diu que han trobat el Miguel Ángel Blanco i que està molt malferit. Que segurament es morirà. Miguel Ángel Blanco va morir al cap d'unes hores assassinat per ETA. Aquell estiu també va morir Versace i Tete Montoliu, i Lady Di i la mare Teresa de Calcuta. Però més enllà dels grans noms que tothom recorda, a les aigües de l'estret de Gibraltar, cada dia hi morien immigrants que intentaven entrar a Europa amb pasteres. Què us sembla? Aquí podríem posar la tele. I el moble aquí. I la taula en aquell racó que hi ha més lluny. La taula aquí. Per què no? Ai, no sé, trobo que quedarem massa encaixonats. I aquí? No. Millor aquí. Què hi diu vostè, sogra? A mi el que tu diga ja me parece bé. Ho veus? Com tu fas que sempre et dona la raó. Perquè la tinc. Què, nenes? Ja heu dit a les vostres habitacions? Sí, jo la primera mà dreta. Quina? Aquesta, vinga. Ja? Vinga, papa, aquesta. No, aquesta no pot ser. Per què no pot ser? Perquè és l'habitació de la iaia. La mia? N'hem estat parlant molt amb la Rosi i ens agradaria que vingués a viure aquí amb nosaltres. El Alberto lo dice de corazón, mamá, y yo también. És que no ho entenc, tantes setmanes, no sé què més m'han de mirar. Els metges t'han de trobar d'on et ve aquesta mica de febre. 2 dècimes. Jo amb 2 dècimes faig vida normal. Jo? Però els metges manen. Vull tornar a casa, no m'hi trobo bé aquí. Va, paciència. Aviat et donaran l'alta. Aviat ja me la conec, aquesta cançó. Potser la setmana vinent? N'estic tip d'aquest hospital. Perdona, però és que tot em cansa, tot em fastidia. Tiet, no n'hi ha per tant. Alguna alegria deus tenir, no?
No m'has d'explicar res? A mi no em pots amagar res. Fa molt de temps que et faig de pare. Encara no sé ben bé què passarà. Han passat tantes coses entre l'Andreu i jo que em costa creure que tot vagi bé. I amb l'Isabel encara no n'hem parlat. I quan li direu? No ho sé. Però la cosa va en sèrio. Doncs no ho sé. Em fa por que tot s'acabi de sobte. Doncs jo la veig molt millor, tu. Està més tranquil·la. Estudia més el violí i està mirant d'entrar en una altra escola, a Salzburg o a Ginebra. Sí, m'ho ha comentat. I t'ha dit això que el nòvio l'ha deixada? No, d'això ni mitja paraula. Jo faig veure que no sé res. Jo millor prefereixo que t'ho digui ella, si no jo quedaria com un bocamoll i... Això no pateixis. T'ho deixo aquí. Molt bé. Me n'he d'anar. Doncs jo crec que t'ho comentarà perquè està calmada, està més centrada, més... Potser és que ha tornat amb el noi aquest? No, val més que no. Per què no? Doncs perquè, no ho sé, sovint aquests retorns fan més mal que bé, saps? De vegades les coses s'arreglen. No ho sé. Saps què deia el meu pare? Que no et pots passar tota la vida donant voltes a la mateixa sínia. Ja. Potser ara hi tornarien, però potser més endavant ho tornarien a deixar i... I si els hi va bé? No, a la seva edat, impossible. Ja, sí. Ara som molt joves. És difícil, però... No sé, després... Ni ara, ni després, ni mai. Les coses quan s'acaben, s'acaben. El trobes a faltar. Sí, esclar. Però ara pensava en l'Antonio. El vas estimar molt, oi? I també vaig patir molt. Quan era a la presó i no sabia quan sortiria. I quan em demanava que refés la meva vida i que no l'esperés. Això per què? Perquè m'estimava molt i no volia que fos desgraciada. I per això mateix va ser capaç de sacrificar-se per mi. Vols dir que... Vull dir que estimar és sobretot desitjar la felicitat de l'altre. Ja ho hauria d'haver entès amb el teu pare. Quan estimes t'has de donar tota. Però jo no podia. Em pesava massa el record de l'Antonio i... també em costava assimilar que tot havia canviat. Jo mateixa. Però encara estimes el pare, que sí? No pots imaginar-te com. Llavors? Ha calgut que passés tot aquest temps, que patís, que el perdés, per comprendre-ho. Abans em pensava que el més important que m'havia passat a la vida havia estat trobar l'Antonio. Ara m'adono que el més important ha estat trobar el teu pare. Perquè ell m'ha ajudat a trobar-me a mi mateixa. I tot això li has dit? No li havia dit perquè tenia por. Tots aquells anys havia estat injust amb l'Andreu. I em preguntava si tenia dret a demanar-li que agaféssim els bocins del nostre amor i provéssim de reconstruir-lo. Però abans que m'atrevís a fer aquest pas, encara m'havia de trobar amb una sorpresa. Hola. T'estava esperant. Que t'han donat l'alta? Me'n vaig a casa. N'estic tip de proves i de romanços. I si tu no m'hi vols acompanyar, me n'hi aniré jo sol. Però què dius? Sé quins són els meus drets. No em poden retenir aquí contra la meva voluntat. Va, tia, tingues una mica de paciència, eh? Núria, no puc més. Vull anar a casa meva. Sí, ara baixem. Es l'Albert, que tiene el coche mal aparcado. Bueno, pues andando que gerundio. Venga, ánimos. Es que se me hace un nudo en la garganta. Y a mí. Aquí tengo toda mi vida. Para mí es como si dejara a tu padre y a tu hermano para siempre. Oh, no digas eso. Por mucho que vayamos de aquí para allá, su recuerdo no se borrará nunca. En eso lleva razón.
Yo me acuerdo muy bien de nuestra casa en el pueblo. De la salita. Y la cocina. El patio con los geranios. Y el rincón del cántaro. O la escalera con la Virgen. A veces cierro los ojos y me digo, voy a darme una vuelta por la casa del pueblo. Y entro habitación por habitación. Y todo está muy recogido. Las camas hechas. Y es como si estuviera ahí. Y los años no hubieran pasado. Pues con esta casa igual, mamá. Cerrarás los ojos y la recordarás como hasta ahora. Igual, igual. Con los 4. Ai, quin home. Que sí, que ja baixem. És una casa com hi ha tantes, però és casa nostra. Aquí vaig néixer i aquí moriré. No, va. Encara has de donar molta guerra. No, deixa't. Em moriré aviat. Ja fa temps que m'hauria d'haver mort aquí. En comptes de l'Antonio, pobre. Joaquim! Joaquim! L'altre dia, quan la moto se'm va tirar a sobre, per un moment vaig tenir la impressió que m'havia arribat l'hora. Cada dia que passa sento la mort més a prop. Señor Joaquín, qué alegría. ¿Ya está bien del todo? D'aquella manera, però sí. Podríem dir que sí. Pues me alegro. Y mire usted por dónde. Usted llega y nosotros nos vamos. Que us vagi molt bé el pis nou. Us trobarem a faltar. Y nosotros a ustedes. Son tantos años. Como dicen en catalán, las hem passat de tots colors. Ja venim! Marxem. Ja ens trucarem? Sí. I molts records de l'Andreu. Com ho saps? ¿No dicen que las porteras somos una chafardera? Pues yo no iba a ser menos. Adiós. Adiós. Adiós, señor Joaquín. Y cuídese. Valina, un pato. Adiós. Adiós a todos. Un momento. Adiós a ti también, sinvergüenza. Al final te has salido con la tuya y te has quedado con mi puesto. El tiet Joaquim encara va viure unes setmanes, no gaires. Els records li passaven massa. El record de la seva dona, els seus germans, els pares, tota la vida i l'alegria que havia bategat en aquella casa. Fins que un matí el vam trobar mort a la butaca. Semblava que dormís, però tenia les mans fredes com el glaç. Vinga, que tinc pressa. El Manel us ha de dir una cosa. Va, Manel? Endavant. Sí, bé. Jo ja m'he comprat una corbata per demà, eh? D'això volia parlar. Vermella perquè la vegi bé la infanta. Sí, bé, potser tots... Que bé que us trobo tots junts. Que ha passat res? El tiet Joaquim s'ha mort. L'enterrament serà demà al matí a 11:15 a la parròquia. I després, qui vulgui al cementiri. Demà al matí? Sí. Digueu als veïns, sisplau. Jo me'n vaig a Sancho d'Àvila. Adéu-siau. Adéu. Adéu. L'últim dels germans del Mau. Pobre. El trobarem a faltar. Perdoneu-me, però pujo a veure la Núria. Vens amb mi? Sí, esclar. Però escolta, Manel, què anaves a dir? Jo? L'enterrament és a la mateixa hora que el casament de la infanta. Sí, no, hem d'anar a l'enterrament. El senyor Dalmau era una persona molt estimada. Els veïns no hi podem faltar. Mentre la ciutat s'abocava per veure passar la infanta Cristina i el seu promès, nosaltres enterràvem el tiet Joaquim amb la presència de tots els veïns de la plaça. El tiet Joaquim m'havia fet de pare
I com tot bon pare, de vegades m'havia dit veritats que en el seu moment em van fer mal, però que alhora em van ajudar a créixer. Pensaments i sentiments meus que jo em negava a escoltar i que el tiet em deia en veu alta. I de sobte vaig adonar-me que ja mai més tindria el seu afecte i la seva tendresa. Aquella tendresa dels germans del Mau, de la mare, del tiet Llorenç i del tiet Joaquim. 3 germans que es van estimar per damunt de tot. Va ser l'última vegada que ens vam reunir tots. El Jaume i la Teresa, poc després, se'n van anar a viure en una caseta a Sant Galdric. El Jaumet i la René encara van tenir 2 fills més. El Pere finalment es va casar i se'n va anar a viure als Estats Units. El Xavier va acabar vivint amb la Regina i van adoptar un nen del Nepal. L'Albert, la Rossi, les bessones. L'Eulàlia va ser realitzadora de televisió i la Núria va entrar a treballar amb el senyor Bernat. Diuen que quan ella es jubili la faran directora de l'oficina. El Manel, la Conxa, la Neus i el petit Jordi van continuar amb el supermercat i, com es diu als contes, van ser molt feliços. Tots van venir per dir l'últim adéu al tiet Joaquim. Amb ell es tancava un món, per sempre més. Quan es va acabar l'enterrament, un impuls em va conduir fins a la tomba de l'Antonio. Feia molts anys que no hi havia tornat. I en aquell moment, davant de la seva tomba, vaig tenir la sensació que m'acomiadava per sempre més de l'Antonio. Que la meva vida havia de prendre nous camins i que ell, el seu record, m'empenyia a continuar estimant. En aquells moments vaig desitjar tornar a ser com era abans, una noieta capaç de riure, d'il·lusionar-me, de sentir-me plena de vida. Li devia a l'Antonio, i per això mateix volia tornar a començar al costat de l'Andreu. Per mi, recuperar el seu amor era com tornar a viure. Però, malgrat que ens vèiem sovint, no sabia com podia reaccionar. I em feia una mica de por fer el pas. Poc després, la Isabel va aconseguir que l'acceptessin en una altra escola de música i un bon dia se'n va anar a Ginebra a cursar estudis superiors de violí. Segur que no vols que t'acompanyem? No, de debò. M'estimo més que ens diguem adéu aquí. Quan trobis un pis, truca de seguida, eh? Sí. Això és per tu. Què és? Són els diaris que va començar la teva àvia i que jo he continuat. És la història de la nostra família des d'abans de la guerra fins ara. I m'agradaria que es llegissis. Ho faria, t'ho prometo. Cuida't molt, eh? Vosaltres també. Perdona'm per totes les enrabiades. Però què dius? Si ja no me'n recordo, per favor. Isabel, on ets? Ai, m'havia quedat pensant ara. Se te n'havia anat l'olla? Sí, per un moment. Què? Res, coses meves. Bueno, més ben dit, coses vostres. Què vols dir, coses nostres? Res. Bueno, me'n vaig, que si no em posaré a plorar com una Blair. Va. Truca, quan arribis. Un altre cop sols. Sí. Què fas? Vas al despatx o vas a un altre lloc? No, vaig al despatx. Molt bé, doncs me'n vaig a casa i et truco. Molt bé. Adéu. Andreu. Digue'm. M'agradaria preguntar-te una cosa. Ah, sí. Digues. Et vols casar amb mi? Com? Això, que si vols casar-te amb mi. Ostres, aquesta sí que no me l'esperava. T'estimo i vull que visquem junts. Vull despertar-me cada dia al teu costat, vull sopar amb tu, dinar amb tu. Però... No, és el que sento i vull saber si tu també ho vols. No, i no em diguis que t'ho has de pensar com et vaig dir jo una vegada perquè necessito que em contestis ara i no et dono ni un minut més.
Ja sé que em diràs que ho hem intentat moltes vegades i que no funcionarà, però ens anirà bé, ens ha d'anar bé, segur. Què vols, que em posi de genolls com a les pel·lícules? Si vols ho faig, Et vols casar amb mi? Però si tu i jo ja estem casats. Però tant és, tornem-ho a fer. A un altre país o per un altre ritu. Budista, sintoista, polinesi, que és igual. Què me'n dius? Tu què creus? L'estiu de 1935 va ser l'últim que vam poder passar unes vacances sense sobresalts, sense por. Tanco els ulls i recordo. Em veig al costat del cotxe, amb la mare i el meu germà petit, una noieta amb el cap ple de fantasies. Jo estimava l'estiu i tots els plaers que m'oferia. Llegir a l'ombra, jugar a tenis, collir cireres. Però aquell estiu no va ser com els altres. I ja cap altre estiu no ho tornaria a ser. Perquè un sentiment molt intens i fins llavors desconegut va trasbalsar la meva vida i la va capgirar de dalt a baix. L'amor. Un sentiment que va arrelar dintre meu com un arbre.